Treballat valent, estem treballant de valent, el cap de setmana ha sigut intens, amb festa, gresca, venda de samarretes, hem esgotat les samarretes, a vegades hem venut 300 i pico de samarretes que no havia estat mai i amb l'esperança de que tota la gent s'animi i aquest dia d'octubre tinguem la llibertat. Doncs amb molta emoció, amb moltes ganes de que avui sigui un dia ben gran, que hi hagi el màxim de participació i sobretot que demanem que ens deixin votar, que és l'únic que volem, tant si és sí com si és no, però el que volem és votar. Demanem el màxim de participació perquè hi hagi el màxim de gent i es vegi la gent al carrer, el moviment social, que és el que de fet va empenyent tot això. Amb il·lusió de que sigui l'última diada d'aquesta manera, diguem. O sigui, diades més institucionals i més de que ja no fa falta fer cap reivindicació de les coses nostres, no? Hem de recordar el que és el nostre país i necessitem apreciar-lo tal com és. I bueno, avui és un dia molt important per tots els catalans i espero que surti tot bé, la veritat. Té molta importància que donem veu, que ens vegin que som molts i que apugem la nostra necessitat que tenim de votar. Per tothom, el que vulgui votar sí, el que vulgui votar no, el que vulgui entendre, però tothom té que anar a votar. Des de l'Ajuntament també volem tenir unes paraules per al Toni Albarracín, el Toni que ens ha deixat. Us demano un fort aplaudiment per ell, per la seva família, per l'Ester, un petó molt gros, pels seus fills, per tothom. Desitgem que passeu una bona diada i que entre tots continuem fent de Catalunya un país d'oportunitats, de pau, de convivència i de democràcia. Aquesta és una diada com les dels últims anys, però encara molt més especial. Estem cridats a l'1 d'octubre a les urnes i a Begues estem convençuts que ho farem. Fem una crida a la participació, una crida a votar, perquè del que estem parlant és de democràcia, és d'anar a exercir el dret a decidir el que volem ser. Per tant, jo faig una crida oberta a tothom que vingui a votar sí o qui vulgui votar no, que voti que no. Que vingui al centre cívic, estarà obert a tothom.